I una cosa important, jo m'han dit de la presentació en aranès, en mei aranès, i soc ell, més el meu professor i Aitor Carrera de la universitat, donc és en mei aranès i no hi terrible i de sa falta. No, pas era mi. Ben és que és responsable. Molt bé. Vull a causa que causa bé, i la llengua, de conquistar l'espai públic, ha de ser una gramàtica de qualitat, és reconeixuda, almenys, i un diccionari. Te parla de les normes de l'aranès, oi, de 1982, no? És normes ortogràfiques de l'aranès, normes ortogràfiques. D'empils corregides en 99, normes ortogràfiques. Passam de normes ortogràfiques a normes ortogràfiques de l'aranès. Vos dir que en aquest any s'aprenia l'aranès no era gaire fàcil. Avui en un diccionari de 1.700 paraules, 1.700 i poc més, articles publicats ací o de l'A. En aquest moment jo m'embrembi força en aquest moment que apareix la gramàtica de l'aranès d'Aitor Carrera. He explicat tot el cas que ell era la persona que ha de l'aranès. Ell, el primer... Coromines, més... ell difícil aprendre l'aranès també el diccionari de Coromines, fer també els estudis de Coromines. I així heu sistematitzat aquest ajut, sigui que hi ha una revolució. Encara, així heu ja d'articles de... Són d'articles publicats. No? S'entén bé? Ara. Són d'estudis publicats d'ací de l'A i d'empils recampats, no? Amassats en el llibre. Entre dues fronteres presenta l'aranès l'agens de Cascun de muntanya, l'agens de Cascun, l'agens de Rutxitan, que era la seva plaça. D'empils, una altra causa, trast important, guardats. Ei l'urt, no? Ei l'urt perquè hi ha un llibre que he consultat força viatges. Ací hi ha una partida de 40 pàgines que presenta, hi ha un resumit de gramàtica que presenta ara en cop, a massa. Eruxitan d'Aran, Eruxitan de l'altre costat de la Termiera. Vos diuen, en Nisa vos anats a atrapar que era causa, en Provençaua vos anats a atrapar que era causa. I d'empius hi ha aquest lèxic bàsic amb les formes araneses, catalanes, perdó, araneses, occitanes, i també els comentaris. També els comentaris, també la història de Berimuts. S'ha dit sa tau, més s'hauria dit d'una altra manera. Te parlàvem en premi d'arruí, vermell, arruig... Vos diré que he consultat força, això. I avui, així ho presentant, el petit, vull petit, més el pesuc, el petit atles lingüístic de la Val d'Aran. No és tan petit, eh? He comentat que és important saber, per exemple, Juncega, Juliol, ara sé... A un, ell que se diria Juncega. Dieu Juliol, i un munt que se podia emplegar. També, això que és important, en d'hora d'aquests munts, jo m'he pausat a la qüestió, m'he cau dir de llibre o m'he cau dir de llibre? M'he cau dir de com vas o quin te va? Hi ha aquests atles que te dius a un, i quines persones avui han dit això. D'empius, divers, me cau escriure divers i pronunciar divers. No sé si mos dà els responses, mas mos dà els arguments d'aprendre la decisió. Això que és molt important. Jo creia que, així hi ha una escolana, ja més parlaràs aranès d'una manera neutra. Ja més, jo tampoc. Jo parlo, quan parlo aranès, sóc tu estem a pensar
s'això que dide, et dide ben. Massa o menys, ara he arguments, podria dir, he escrit això perquè en tau en dret s'escriu això i això hi ha documentat, mercès a aquests comentaris que ja has pes. I creia que seria millor de deixar parlar l'autó. Sí, tuña, gràcies, Manel. Un plaer d'estar de així, de veure que està en un brusi. He de constatar que en el es pot ser bien de cau carrer. Acro és l'opinió que t'ajuda a fàcia d'aquella sorta de treballs. Se volets, pugui hi ha la presentació en aranès. Altaments, no si tant referenciau, si volgués, està bé. Me sembla que com a parlant del... Fins, jo sóc català com a vosati. Vau a la presentació en català. En temps, si volets, vos metem a parlar aranès, vos metem a parlar o si tant referenciau. I com a cro, m'asseguri que comprenerà això que digui, perquè el si tant referenciau, com a sabets, sembla força català. Més en cascun, hi ha causes que escapen. Evidentment, si te cal començar a lleuar els Fs inicials, els Ns intervocaliques, a canviar els Ls finals en TH, i causes a tau, a cap d'un moment series de lleu enxinyau perduts. Doncs m'estimi més de salvar acro com a que no aprenen català a la traca final, saps? A podem a tau. Llavors, us explico una mica què conté aquest atles, com s'ha arribat a aquest atles, quina és la metodologia, i també us he posat una mena de greatest hits, que es diu en occità, greatest hits. Ara s'ha de dir highlights, ja ho sabeu que això els temps canvien. Bé, i per tant us he posat aquí en quatre punts, vist que no... Podíem posar, perquè veieu que les parets són plenes de llibres, cosa que és bona, indubtablement, no, podíem projectar, doncs hem fet una cosa que en aquest cas jo vaig aprendre del Joan Solà, que era fer aquesta cosa que se'n diu handouts. Handouts, que aquí la broma fàcil és dir que si es diu handout, en llengua d'ocià és fandout. Bé, algú l'haurà entès la broma de l'aspiració, però era una mica agafada pels cabells. Bé. Quins són els continguts generals d'aquest atles? Què és aquest producte? Què és el que hi trobareu aquí? Doncs, d'entrada, 300 mapes, a tot color, i no trobareu un atles com molts atles que corren, sinó que trobareu un atles comentat. O sigui, els mapes van acompanyats de comentaris. Us ho dic perquè, per exemple, el primer dels atles que es va fer, pròpiament, que va ser l'atles lingüístic de França, al principi del segle XX, era un atles completament diferent. I molts atles que han vingut després han seguit el seu model, que és tota una sèrie de puntets repartits per l'espai i cada puntet la seva resposta. I res més. Llavors, això era una mica, per als lingüistes, una mica desagraït. Perquè, clar, tu passes anys recollint material, et mates allí a treballar, poses la cosa en puntets i ja t'has fet gran, ja no ho has pogut examinar, no ho has pogut treballar, i ve un altre i ho fa un altre. I llavors és el que diu el Joan Beny, diu, això és passar les postres, o sigui, és qüestió de passar les postres, no et quedes amb el primer plat, el segon plat, sinó que passes a la part més interessant i més dolça, podem dir, de la menjada. I precisament Joan Beny és autor d'un atles que en certa manera és el model d'aquest petit atles lingüístic de la Vall d'Aran, que és el petit atles lingüístic del domini català. El que passa és que, clar, en certa manera és un gorre tot el territori dels països catalans, o les zones catalanoparlants, però pel que fa al Principat, evidentment, deixa una comarca de banda. Quina és? La Vall d'Aran. Era una manera també de completar el puzzle. A més, trobareu un atles escrit en català. Diu, oi, en català? Sí, podria ser en aranès, va ser en català. En tot cas, no és en francès. D'això ja és un gran què. Penseu que a vegades, quan envies articles per a aquests mons de Déu a revistes de romanística, et diuen que tens uns certs nassos perquè publiques sobre una llengua minoritària, que és l'occità, amb una llengua minoritzada, que és el català. I això, penseu que per a algunes mentalitats jacobines, doncs és una mena de curtcircuit mental. Doncs aquest atles és per ajudar-los a fer el curtcircuit definitiu i que vegin
que, com vaig dir una vegada, per nous el català, sé com el francès, per el francès. I avall, i que ho entenguin. Bé, a més, veureu que hi ha tota una jerarquia, no? Uns títols, uns subtítols, abans dels mapes en qüestió. Veureu que els títols tenen tota una sèrie de formes i que aquestes formes estan disposades d'una manera que no és casual. O sigui, quan hi ha més d'un sinònim territorial, quan hi ha diferents formes que es poden escriure en aranès, apareixen en un ordre determinat. I aquí el que fem és insinuar vies normatives. No? Què cal dir? Juncega, el Manuel ho comentava, Juncega o Juliol? Home, doncs evidentment, si mireu el títol del mapa Juliol, veureu que la primera forma és Juncega, tot i que sigui minoritària, i que la segona, que és Juliol, porta un bonic asterisc que indica que és un catalanisme. I que, per tant, en aranès resulta inadmissible per més que alguns s'esforcin a utilitzar-lo cada vegada que els dius que s'ha de dir Juncega. Sí, de fet, l'aranès no té té molt rares paraules amb ol. Per què? Perquè primer la L final es torna U, no? Sal es diu sau, i després els finals amb ou perden la U. Per tant, esquirol va passar a esquirou, i esquirou avui en dia es diu esquirol. Com podeu constatar, dir juliol no és gaire normal en aranès. Des d'un punt de vista fonètic, de fet, és aberrant. Per tant, és una forma que no hauríem d'admetre de manera normativa. Tot i que corren diccionaris, ara qualsevol et fa un diccionari, en aquest temps corren diccionaris per aquí i per allà, que diuen juliol al mateix nivell que Juncega, però des d'un punt de vista fonètic és inadmissible, i a més que no es diu enlloc més en occità, i això ja hauria de ser una raó de prou pes, a més de la cosa fonètica. A sota trobareu unes indicacions que veureu ALDC, ALG i uns numerets, ales lingüístic del domini català, ales lingüístic de Gascunya. Per tant, cada vegada que agafeu un mapa, el que podeu fer és anar a buscar el mapa corresponent, és fàcil, buscant el meu número, el mapa corresponent del català i el mapa corresponent de la resta del gascó. I podeu obrir el ventall. Per tant, podeu veure si allò que es diu a la Vall d'Aran continua en català o continua a la resta del gascó. Que hi podríem haver posat també l'atlas lingüístic de llengua d'occidental, també. El de l'oriental, també. El de Provença, també. Però imagineu-vos que hagués estat això. O sigui, seria més llarg el subtítol que no pas el títol. Per tant, d'aquesta manera obríem el ventall cap a les dues zones, podríem dir, a les quals la Vall d'Aran d'una manera natural, imbricada, no? D'una banda, el gascó, perquè l'aranès és gascó, i de l'altra banda, el territori català, perquè la Vall d'Aran és políticament catalana des del segle XIV. No? I això és una manera de no quedar-nos amb una cosa isolacionista. Sabeu que a la Vall d'Aran hi ha aquesta tendència a l'isolacionisme, no? Hi ha una lliçó que està molt ben apresa, que és de dir, hem de dir que l'aranès és occità, però després farem el que voldrem. És això, i farem com si l'aranès estigués sol al món. Llavors decidirem que ho direm així i no mirarem a la resta d'Occitània a veure com ho diem. Doncs això és justament una mena de vacuna preventiva, doncs, a l'estil de la pandèmia del Covid, no? Que te la poses per no quedar infectat després. Més coses, els mapes, una certa quantitat de colors, afinitats cromàtiques, això serveix d'entrada per facilitar la visió de què es diu en cada zona, però a més les semblances que hi pot haver entre cada zona, perquè un mateix color i una altra tonalitat de color poden aparèixer de manera relativament llunyana, i llavors això et permet veure que una cosa que potser fins ara havia passat per estranya, perquè no es diu al centre de la Vall d'Aran, es diu al mateix temps a la part baixa i a la part alta, que és una forma amb una certa difusió. Per tant, era una qüestió de jugar amb els colors. Dins d'aquests mapes amb afinitats cromàtiques que, com us he dit, us he assenyalat aquí, determinen les àrees, hi ha uns altres mapes que són per aquells que us agradi la droga dura, que són l'últim capítol, que és el que s'anomenen mapes de síntesi. O sigui, no només es recullen mapes que designen com es diu això, com es diu allò a cada localitat, sinó que al final se prenen totes les formes afectades per un fet lingüístic i s'analitzen conjuntament. I això dona punts de vista relativament
instructius, perquè veiem doncs, que hi ha unes zones que tenen uns percentatges més alts i unes zones que tenen una quantitat de manifestacions més altes que d'altres. I això ens ajuda a veure, doncs, per exemple, per on han entrat determinades tendències fonètiques o determinades paraules a l'interior de la Vall d'Aran. No? Perquè si hi ha una intensitat més alta, per exemple, a la part baixa que a la part alta, això pot ser simptomàtic d'alguna cosa, perquè justament la part baixa és la zona més fàcil d'accedir des de l'altre costat de la frontera. En canvi, a la part alta, tens allí una muralla a 2.000 metres que es diu Pirineu. Bé, els comentaris. Pel que fa als comentaris, veureu que per cada forma, per cada cas, s'intenta situar les formes araneses en el context occità i també en el context de les llengües romàniques. És a dir, aquella forma aranesa, no, feu anar les... Això és el que deia Coromines també, Quan Coromines feia la seva tesi sobre l'aranès, va enviar una carta als seus pares, era a Montpellier estudiant, i va enviar una carta dient que diu, la meva recerca només té sentit a la mesura, parlava de la Vall d'Aran estrictament, només té sentit a la mesura que contribueixi al conjunt del gascó. Per tant, la gràcia, fins a cert punt és curiós, sobretot si ets local, de saber si un quilòmetre més ençà o un quilòmetre més enllà s'utilitza de tal forma. Però més que això, l'interessant és de veure aquestes formes quin lloc ocupen en el conjunt del gascó, en el conjunt de l'occità i en el conjunt de les llengües romàniques. I aquí també trobem coses curioses, des de formes aïllades que només s'usen a la Vall d'Aran, fins a formes que els aranesos es fan compte que només s'usen a la Vall d'Aran i que s'utilitzen a Marsella, per dir alguna cosa. Evidentment a Tolosa també, que és més a prop. M'enteneu? O sigui, allò de, per exemple, per dir els crespells, les creps, no? A la Vall d'Aran corre la brama que es diu Pescajú a la part alta de la comarca, a Salardú, Artilla, Salardú, no? Pescajú. Bé, Pescajú és una forma estàndard en occità. S'utilitza al Roergue, doncs hi tireu centenars de quilòmetres cap al nord i aquesta mateixa forma existeix. O el nom de la Rosella, per exemple, a Bausen hi ha un nom que és Flor de Serp, Flor de Serp. Dius, aquesta forma sembla estranya. Doncs es torna a utilitzar el Roergue. O sigui, aneu a Rodés, quan, si alguns de vosaltres coneixeu l'estivada o la nova estivada que faran enguany, el festival occità que es fa cada any allà més amunt de Tolosa, doncs en aquella zona molt més amunt de Tolosa es diuen les mateixes formes que a la Vall d'Aran. Es parla la mateixa llengua. De fet, això és una manera de guarir-se també cap als que a vegades ens han sortit discursos secessionistes pel gascó. Sabeu que n'hi ha d'aquests? Bé, hi ha friquis a totes les cases, ja ho sabeu. El problema és que a vegades també n'hi ha certs cercles acadèmics francesos. Clar, davant d'això, tota argumentació cau. No? O sigui, podem parlar sempre de les Fs que es tornen acs del gascó, però és que la resta és evident. Que el gascó no es pot extreure del conjunt occità. I finalment teniu un índex de formes, perquè si no us voleu llegir això com una novel·la, que tampoc ben bé no seria el cas. Aneu a darrere, busqueu la forma que us vingui de gust, mireu el número de mapa corresponent i anem a trobar la informació que hi fa referència. I per tant, l'idea és que sigui una de les que pugui ser consultat també com un diccionari etimològic. No? O sigui, aquesta forma, en quin mapa apareix? 56. Vaig al mapa 56 i allí m'expliquen d'on ve aquesta forma, on s'utilitza, com es pronuncia i quins fenòmens té des del punt de vista lingüístic. Per tant, podríem dir en definitiva que hi ha diversos nivells de lectura possible. O sigui, aquí vosaltres mateixos podeu catalogar. Aquí us he posat el paper. El primer nivell seria el debutant. O sigui, vosaltres agafeu els mapes i et diu prou, mireu els colorets. I això ja és una satisfacció. Sé que en alguns casos la Vall d'Aran algú s'ha dedicat a anar mirant el seu poble exactament si allò funcionava i agafant algú del poble al costat i mirant si ho diria diferent. I per sort sembla que ha funcionat. Vull dir, encara no es comunicaran ni cap cosa per l'estil. Ho faran per altres raons, però per això no. Després tindríeu el fals debutant, no? Segons la terminologia més estesa d'estat francès, o sigui, podeu entrar als comentaris, no feu cas de les referències, perquè a vegades us perdeu, allò, bé, m'explica això, i, sobre parèntesis, no faig cas, es tanca parèntesis, continuo, i després, ja si sou un cas perdut, un cas desesperat, o sigui, allò que realment la lingüística és allò que us poseu a llegir
si dissabte aneu de copes a un bar, això passa a vegades, doncs llavors podeu agafar i mirar les referències i podeu anar a articles en alemany de 1889, per exemple, que també és molt divertit, perquè no us penseu que els alemanys a finals del segle XIX publicaven coses molt entretingudes, i coses que realment afectaven també la lingüística occitana. O sigui, la primera llengua, si abans parlàvem del francès, la primera llengua en què es va fer, o la primera gran llengua en què es va fer lingüística romànica va ser l'alemany. Per tant, és, també teniu paraules, índex de mots en alemany al final de, del volum. Això serien els continguts generals, o sigui, la venda del producte. Quina és la metodologia? Com hem arribat fins aquí? Doncs aplicant el sistema de la dialectologia clàssica. Primer, buidar tot allò que es podia buidar, i tot vol dir tot, o sigui, des de, evidentment, monografies com les de Coromines, de Kruger, a les lingüístics, però també a vegades coses absolutament inversemblants, o sigui, contes en aranès publicats temps enrere, i a vegades trobaves una forma lexical concreta, una paraula concreta, amb un autor d'aquest poble que et donava un indici, algun comentari per aquí per allà, les obres de Josep Condó o de Sant Daran, posem per cas. Clar, aquí tot s'hi valia. Després, evidentment, tot això s'havia de verificar oralment, o sigui, no hi ha ni una sola dada que hagi estat cartografiada que no sigui informació oral. Però això ens servia de contrast, era una mena de negatiu de la fotografia. No? O sigui, tu tens la fotografia que reculls oralment i, a part, tens de reull, estàs mirant allò que havia aparegut. Dius, aquest que era de Vilamòs, deia això. I després de Vilamòs resulta que hi vas i efectivament es diu això. O no. Per exemple, abans amb el Manel parlàvem de l'aspiració, la famosa aspiració gascona, no? En aranès, sabeu que com que és gascó, les Fs es tornen Hs, no? I per tant farina hauria de ser haria. Haria, la N també cau. Però avui en dia aquesta H ha gairebé desaparegut, aquesta aspiració en aranès. Però si mirem articles de Condó, i concretament cartes de Condó amb Pere Barnils, un fonetista català de l'època, parlaven que l'aspiració era viva fins i tot a l'est i fins i tot a Bossòst. I atenció, no diem qualsevol poble, perquè Bossòst era més gran que Viella, en aquella època. Per tant, avui en dia que l'aspiració passa per una cosa, això de dir haria, si ho dius a aranès, te miraran així, doncs fa quatre dies era una articulació completament normal i ortodoxa en aranès, que ha reculat en els últims 80 anys. Per tant, això ens donava una informació per situar doncs, per on han anat les coses. Vam establir un qüestionari partint doncs, de totes aquestes dades precedents, partint també del qüestionari de l'Atlas Lingüístic del Domini Català i de l'Atlas Lingüístic de Gascunya, i vam mirar que allò del qual obteníem informació fos rellevant. Us ho dic més que res perquè hi ha una temptativa d'Atlas anterior, de principis dels anys 70, d'un tal Antoni Griera. Us sona Antoni Griera? Sí, sí. I us sona per bones referències? A part de franquista, enemic personal de Coromines, heu de pensar que aquest senyor, el meu professor universitari que fos a l'època del franquisme, tenia algunes habilitats fora de sèrie. Per exemple, a l'hora de fer l'Atlas Lingüístic de Catalunya, també va fer un Atlas Lingüístic de Catalunya, va anar a un poble que es diu Sant Bartomeu del Grau i va entrevistar un tal Antoni Griera. O sigui, es va entrevistar amb ell mateix. Oh. Un fenomen. Sí, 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 una cosa terrible. A Bausen, sabeu Bausen, que a la Vall d'Aran passa per ser un lloc allò isolat, no? Sabeu qui va entrevistar? Un guàrdia civil. Bé, doncs imagineu-vos aquest personatge. I a més les coses se les inventa. Coromines l'enganxa a vegades, no? Diu aquí, per exemple, crec que és la paraula dent, no? Dent, en aranès, no és femení, és masculí. No es diu era dent, es diu et dent. I llavors Griera va escoltar la paraula dent en uns quants pobles i va posar dent. Va escriure allí. Bé, D-E-N. I després va dir, calla que m'he deixat l'article. I va afegir era a davant. Va afegir era. I Coromines diu, sí, això ho ha afegit després perquè sabeu que si la D comença paraula, et dent sona oclusiva, forta, i en canvi, eradent sona fluixa. Es va deixar el diacrític.
Sí, va posar l'article, però es va oblidar de canviar el sol. Sí, va fer trampa sense corregir on era l'error. Si teniu temps, a fer el parlar de la Vall d'Aran de Coromines i busqueu l'entrada de... Busqueu l'entrada a Vi, també. Vinc, que allí és on explica que els seus padrins eren de Martres de Ribera al Comenge. O sigui, i jo parlava de gascó amb la padrina i tot això. Bé, us ho dic perquè aquí teniu l'Alba, això és el Palba, l'altre era l'Alba, de Griera, que és una obra catastròfica, on, a més, hi ha mapes que no serveixen per a res. Per exemple, hi ha un mapa Campana. Com es diu Campana a la Vall d'Aran? Es diu Campana. Una punta, Campana, i l'altra, Campana. No té cap sentit aquell mapa. Per tant, aquí el que hem mirat de fer és que tots els mapes tinguin un sentit, reflecteixin alguna cosa. Perquè si no, podríem haver augmentat això fins a 10.000 mapes, amb la mateixa pronunciació a cada poble. De tota manera, a veure, hem d'entendre que és un espai petit, com hi ha tants mapes aquí en un espai tan petit? És un espai petit, però penseu que és un espai de muntanya. Això vol dir que abans les comunicacions se feien molt lentament, molt difícilment, a més hi havia neu, els camins eren un desastre, i per tant, la relació humana era menor. Si hi ha menys relació humana, hi ha més diferència dialectal. Per tant, no es pot comparar amb el que passa al Pla de Llobregat o al Pla de Lleida, que allí tothom se relaciona 50 quilòmetres a la rodona. Allà per fer 15 quilòmetres era difícil. Per tant, hi ha una variació dialectal important. Van definir una xarxa de localitats, en total van ser 17, per superar fins i tot la temptativa de Griera, que eren només 10, i ho van mirar de distribuir per tota la comarca, perquè tampoc no tenia cap sentit concentrar-nos molt a la zona baixa, per exemple, i no tenir la mateixa quantitat de dades de la zona alta, sinó que el que interessava era fer una radiografia de l'aranès d'una manera més o menys equilibrada. I després vam realitzar les enquestes de rigor dialectològiques, a vegades amb segones passades perquè havien quedat llacunes, i amb allò que es coneix com a metodologia indirecta. O sigui, tu no vas a demanar com li dius d'això, perquè si algú té alguna mena de prejudici, doncs t'ho amagarà. És com allò famós de fa uns anys, al Baix Segre va anar el president de la Generalitat i es veu que hi havia una consigna entre els del poble que és sobretot no digueu Manzana. No digueu Manzana, que és el president de la Generalitat. I la gent diu, poma. Imagineu-vos, doncs, si algú té algun prejudici, aquí et quedes sense recollir doncs, les informacions. Per tant, ho has de treure de manera com aquell que no vol la cosa. Mino de rient, que diuen en francès. Ah, sí, allò. Ah, d'acord. Però aquí has recollit el que hi ha. I els resultats, doncs, ja els veieu. És això, aquests 300 mapes. En aquest punt 3 us he posat alguns resultats a l'atzar. Si algú li fa gràcia comentar alguna cosa després o té alguna curiositat, ho podem comentar en particular, però per exemple hem localitzat formes que són perfectament en ús a la Vall d'Aran, tot i que teòricament no s'usarien. Per exemple, al mapa 153 tinc la forma Cussou, que és una escudella, que Coromines diu que ha de ser una badada, perquè la va recollir l'Atlas Lingüístic de Gascunya. Diu, això ha de ser una badada. Clar, Coromines què va veure? El que hem vist de l'Esquirol, que us he dit abans. No, Esquirol, Esquirol. Diu, Cussou, això no pot ser. Perquè acaba amb ou, no pot ser, no pot ser. Doncs és, i s'utilitza. És un fòssil de l'antic diftong ou, per exemple. O cussu, cussum, que seria doncs, com una arna, per entendre'ns, que és el que es menja la roba, la fusta, la quera, el cussum. També Coromines diu, no la troba enlloc com aranesa, doncs s'utilitza a Bossost, i sabeu on és? A l'est. I sabeu on anava de petit quan Coromines? A l'est. Sabeu per què Coromines va fer la tesi sobre l'aranès? No? El seu pare, Pere Coromines, la figura del modernisme català, era l'advocat de productora de Fuerzas Motrices, l'antiga FECSA, per entendre'ns. I llavors li deixaven, li pagaven l'estada a l'est. Tenia l'estada a l'est. I Coromines, quan era petit, va anar a l'est doncs perquè hi anava amb la família. I a partir d'aquí va ser quan es va interessar per l'aranès i a partir d'aquí va fer la seva tesi
El primer article, Economides, les etimologies araneses. La seva tesi és vocabulari aranès defensat a Madrid. Per tant, tot ve d'aquí. I llavors dius, Coromines, quan era petit, rodava per l'est, per tant, devia sentir l'occità a l'est. Doncs, curiosament, algunes coses li van escapar, no? Com ara aquesta, que estiu a l'est i Coromines no ho recull. O d'altres, on se barregen altres impressions, com, per exemple, els que heu estudiat aranès, d'alguna manera, segur que us han ensenyat els dies de la setmana. No? Dilluns, dimarts, dimercles. No? I tot arreu hi ha dimercles. Molt bé, senyores i senyors, de Viella en amunt hi ha dimecres, que és la forma estàndard amb occità. Ara, què passa? No és un lloc. Per què? Per hipercorrecció. No? Perquè això és català. Clar, però aquí hi ha un problema que s'hi amaga, que és que si tu penses que dimecres és català i que dimercles fa més aranès, vol dir que no coneixes res de la llengua occitana, perquè dimecres és la forma general en occità. Per tant, això ja ens indiquen, o sigui, l'Atlas pot ser vist també amb alguns indicadors sociolingüístics. O sigui, si tu no coneixes res més que allò que es parla de la Vall d'Aran, pensaràs que dimecres és un catalanisme. Però si coneixes mínimament alguna altra cosa de la resta de la teva pròpia llengua, saps que dimecres és una forma normal i corrent. El mateix passa amb l'uny i l'ueny. Tot amb aranès, els que estudieu aranès us diran que lluny es diu l'ueny. L'ueny, que en aquest cas s'assembla més a la forma estàndard. Però és que tot al voltant de la Vall d'Aran hi ha la forma l'uny i no té res a veure amb el català. A Sant Gaudens, allí no tenen catalanismes. A Sant Gaudens. Allí els catalans no hi han posat els peus, allà, a diferència de la Vall d'Aran. Per tant, dir que hi ha una sèrie d'apriorismes o de prejudicis en relació amb l'aranès que us trobareu, com diria el Manel, de tenir arguments, us trobareu coses que si les contrasteu tindreu arguments per veure quines són vàlides i quines no són tan vàlides i on hi ha algunes manies aprioristes. Hi ha algunes idees desenfocades. I de la mateixa manera que hem trobat d'aquestes que tenen una certa extensió, n'hi ha d'altres que són formes fantasma. Per exemple, hi ha alguns diccionaris que recullen per la llau de neu la forma l'avet. L'avet. Clar, què passa? Que en aranès hi ha l'au, hi ha l'auetx, hi ha l'avetx, hi ha l'auet. Hi ha les altres combinacions d'una ve intervocàlica, d'una te o d'una ge final, però aquesta no. I llavors, quan començàvem a fer els diccionaris, si hi ha aquesta, aquesta i aquesta, aquesta també hi deu ser. I no hi és. No existeix. O, per exemple, a la part alta de la Vall d'Aran hi ha imperfets d'aquests del tipus pallarès. Sabeu que en pallarès diuen voliva volar però no podiva. Sí? A la Ribagorça diuen voleva volar però no podeva. Bé, això també existeix en una part de la Vall d'Aran i també existeix en part del gascó més occidental. Però no afecta alguns verbs. Poder, saber, aquests verbs amb er tònic no afecten. I tot i això trobem descripcions, publicacions on es diu que en part de l'aranès es diu sabeva. No existeix. O sigui, podem ser categòrics. No existeix. No ho diu absolutament ningú. Per tant, són invents. Per tant, en aranès també s'han dit mentides. No només ja s'han fet errors, s'han dit mentides. O sigui, això colarà. Clar, evidentment qui ho sabrà? No? Podem dir el que vulguem, podem dir tot el que vulguem, ningú ho anirà a verificar. Però no, si després mires sobre el terreny, t'adones de totes aquestes falsedats que s'han dit sobre l'aranès. Per tant, també era una manera de fer justícia, no? I de parar una mica els peus a un cert conjunt de bestieses que s'han anat dient. Després teniu propostes etimològiques, això perquè el que us agradi el llatí i coses d'aquestes. Per exemple, la més espectacular seria el cas de l'aro. El coneixeu, l'aro de l'est, que el cremen la nit de Sant Joan, és un gran tronc que encenen. Bé, i Coromines diu que això té relació amb far, és com un far. Un far. Però resulta que si mireu els mapes de Gascunya, al costat, a Olus, que és el departament de l'Arieja, això mateix s'anomena falus. És un francesisme. Per tant, l'etimologia segurament és falus, que és un falus, un tronc, a l'illa.
Per tant, aquí és un canvi radical d'etimologia. O, per exemple, un dels noms de la Rosella, que passen per ser més aranesos, però que també s'utilitza en altres llocs, a la vall de Luixung, al costat també es diu, Panseuet, Panseuet, que Coromines parla d'una forma dialectal francesa, antiga, pensó, d'on derivaria, i tu llavors penses, amb tots els meus respectes a Coromines, penseu que jo tinc una foto de Coromines com si fos Jesucrist al despatx de la universitat. Vull dir que no ho dic per allò, per vilipendi a ningú, tot el contrari. Penses llavors, pobre home, qui fa una forma dialectal francesa del nord a la vall d'Aran? I te'n dones compte que és més simple. Com es diu Rosella, com es pot dir Rosella en llatí? Papaver. I un diminutiu és papaverquelo. Pavauset, passauvet, si voleu, hi ha totes les explicacions al mapa 115. O la forma recull. Això també és interessant, és molt efectista quan ho expliques, dius, tu et dediques a demanar sobre els òrgans genitals dels animals? Sí, els àlegs lingüístics parlen també sobre els òrgans genitals dels animals i la reproducció de les cabres, per exemple. Llavors, aquest és un terme que fa referència a això, recull, que és una bèstia que té un únic testicle. Llavors Coromines s'inventa aquí Rancus coleu, Nicoleu, Retine coleu, posa tot el que pot davant de coleu. Quan segurament el diccionari de Warburg, el diccionari etimològic francès, ho posa a rank, que és coix, quan segurament aquí hi ha retro coleu, que podria dir alguna cosa així, però no per l'expressió, rere colló. Rere colló. I que això també pot explicar formes catalanes. Per tant, algunes etimologies, algunes coses de l'aranès ens ajuden també a veure etimologies catalanes que s'han de modificar, i occitanes generals. Per tant, no és allò que quan fas etimologia et centris només en una paraula concreta, d'una vall concreta, d'un poble concret, sinó que has de tenir en compte totes les formes que venen del llatí. D'altres, salto perquè començo a veure símptomes de badalls. No, és mentida, però ho he dit per no atabalar-vos més. El 206, hi ha un dels noms del voltor en aranès que és Arriang. Clar, sabeu que hi ha aquesta història que el gascó té substrat basc, s'ha dit tantes vegades, alguns voldrien veure i castoles i corrinyes a Bossost al segle X, no és el cas. Clar, però això és molt perillós. És molt perillós perquè n'hi ha que estan literalment obsessionats amb això i veuen basc per tot arreu. Llavors, clar, Rolfs, que era un bon lingüista, fins i tot Rolfs, que va ser professor a la Universitat de Tübingen, Alemanya, te diu que Arrian, que és voltor en una part de la Vall d'Aran, té a veure amb el basc Arrano, que és voltor, també. Sabeu aquella bandera que té els bascos? L'Arrano Belza, que és un voltor negre sobre un fons groc, si l'heu vist alguna vegada. Bé, és molt seductor, però des del punt de vista lingüístic, aquesta I és inexplicable. Per tant, això ens porta a explicar-ho d'alguna altra manera. I probablement, simplement, és una composició aguilanglu, deformada marianglu, que vol dir, simplement, àguila negra. La qual cosa té completament la seva lògica. Per tant, a vegades hem hagut de treure aquesta pàtina romàntica, no?, de veure coses basques que segurament no hi són. No? I penseu, són en Coromines i són en diccionaris etimològics europeus i ningú posa en qüestió quan realment, des d'un punt de vista lingüístic, no s'aguanten. En definitiva, els dos últims punts serien la conclusió de tot plegat. La necessitat d'un marc occità més ampli, o sigui, l'aranès no es pot entendre si el mirem de manera isolada, sinó que hem d'obrir i hem de fer un gran angular. I hem de mirar, per començar, els parlars gascons veïns, per continuar la resta de l'occità. Perquè si no, si ens quedem amb aquesta visió estreta, que massa vegades veiem a la Vall d'Aran, només veure l'aranès com aranès i allò, només aquells 2.000 parlants, que ara deuen ser 1.900 ja, aquesta cosa cada vegada més provinciana, parlant clar, no entendrem res. Per exemple, mapa 51, Simbot, és una forma que s'utilitza a l'àrea d'Esbordes, a Baix Aran, per dir la Baltrufa.
Doncs que aquesta mateixa forma apareix a les Landes. Segons són les Landes, segons Bordeus, al sud de Bordeus. Com pot ser això? Sembla que allí, si ho demanes, això és molt local. No, es diu aquí, es diu aquí. No, no, és que es diu a les Landes. Carai, sí. Això què vol dir? Segurament, i a partir d'aquesta dada aranesa, podem imaginar que s'havia utilitzat per tot en gascó. Perquè quina és l'alternativa? Galtrufa, galdufa, i coses d'aquestes. I què té això? Té una F. Què vol dir si té una F? Que ve de llengua d'oceà. Sí? Per tant, això també ens ensenya tot el procés que ha viscut el gascó, i també desmeteix un cop més aquesta cosa secessionista del gascó, que doncs, les coses de l'altre costat de la Garona han anat envaint, han anat ocupant el territori de Gascunya sense parar, i que el gascó progressivament s'ha anat anivellant amb el llenguadocià. Només alguns parlars estranys, el vallaspa o el parlar negre, han quedat més o menys aïllats amb coses a vegades arcaiques. Generalment hi ha hagut un... Jo parlo de tsunami llenguadocià, és un tsunami llenguadocià que travessa la Garona, és molt visible quan penses en la Garona, que salta la Garona i comença a inundar tot durant segles, segles, segles. I per tant el gascó és simplement una pota més del diasistema occità. Arpega, per exemple, el cas següent, que vol dir rascle, allò que s'arrossega per terra, s'utilitza també a Montpeller. Bé, llavors dius, com és que això s'utilitza també a Montpeller? Doncs perquè si anem resseguint, hi hauria tota una continuïtat des de la Vall d'Aran per tots els Pirineus fins a Montpeller. Curiós, de fet, i això enllaça amb el català del nord, on hi ha paraules com de la mateixa arrel, que és un Hèrpol o Hèrpel. És la mateixa forma. Per tant, aquí anem veient doncs, tot el que la dialectologia pot servir per reconstruir estadis antics de la llengua, per imaginar com es devia dir això en aquesta zona temps enrere. I això és com tindre, ja que no tenim una màquina del temps, és la cosa que s'assembla més. Evidentment, després hi ha els textos escrits, però la dialectologia ens permet anar a estadis antics de la llengua. O, per exemple, us diria més casos, Poloi, Perrot, són dues formes per dir idiot en aranès. Bé, una s'utilitza també en landès o en bearnès, l'altra podeu anar fins a Peitius, que ja és a dins del domini francès. Per tant, veieu grans extensions de tot això que a la Vall d'Aran són simplement una materialització local. Per tant, si la Vall d'Aran l'abstreguéssim de tot això, no podem entendre res. No entenem res. L'hem de mirar sempre amb aquest gran angular. I, en definitiva, l'últim punt, de l'aranès com a versió meridional del bloc gascó-pirinenc oriental, clar, moltes vegades allò que diuen, no? Segur que heu sentit la denominació aquesta de... que és, a mi em fa cosa de dir-la i tota, la llengua aranesa. Sí. És com una... Dius, i llavors tu dius, ah, tu què fas? Tu que has estudiat això de l'occità i tal. Diu, l'aranès és una llengua, no? I tu li dius, no. Ah, i llavors què és? És un dialecte. Tu dius, tampoc. Doncs deu ser un subdialecte. Dic, tampoc. No? Dius, llavors què és? L'aranès no és res. O sigui, no és res. Són una sèrie de varietats locals que han quedat en aquest costat de la frontera. I punt. Des d'un punt de vista dialectològic, l'aranès no té tradicionalment cap mena d'unitat. Sabeu, sí, sabeu el que fa la unitat de l'aranès? Bueno, pues. Bueno, pues vale. Necessitam el cotxe. Això, aquest aranès, que segurament és el que heu sentit més, perquè hi ha gent que diu que parla aranès i el que parla més patuès. En el sentit de pidgin occitano-català, una cosa estranya. Doncs l'aranès tradicionalment hi ha pobles de la part alta de la Vall d'Aran que tenen trets comuns amb pobles del Cuseran, que és el departament de l'Arieja, i sobretot hi ha pobles de la part baixa que parlen exactament igual o que parlaven exactament igual que pobles que es troben al departament de l'Alta Garona al Comenge. Per dir, clar, Canejan parla com Meles. Meles és el poble que hi ha immediatament després. Tradicionalment hi ha més diferències entre Canejan i Viella que entre Canejan i Meles. Per tant, què és l'aranès? L'aranès és una etiqueta sociolingüística. Punt.
D'aquí en podeu traure d'altres consideracions, eh? L'aranès necessita una autoritat reguladora. Us imagineu una autoritat reguladora per parlar del Maresme? M'enteneu? O sigui, coses... O sigui, hi ha coses que salten a la vista. I fins i tot hi ha coses curioses al nivell dels préstecs. Sobretot coses que ens posen molt la Vall d'Aran en relació amb el que és la seva capital de veritat. Penseu que la capital de la Vall d'Aran és Viella, però històricament la capital de la Vall d'Aran és Tolosa. Punt. I moltes coses arriben a la Vall d'Aran a través de la conca de la Garona, pugen des de Tolosa fins a arribar a ocupar un tros de la Vall d'Aran. I si no venen del Llenguadoc, per Tolosa, passen per darrere i passen a través de Sanguiruns i entren per allà. Sabeu que els de Naut Aran van a fer una plec cada any a Montgarri, on venen gent del Cuseràs, de l'altre costat, molt bé, doncs els de Naut Aran diuen Fuella i no Huella, ho diuen amb F, com els del Cuseràs. En canvi, a Bossòs no diuen Trua, sinó que diuen Trufa, com els del Comenge. És una cosa que ha anat pujant a través de la Garona. Per tant, llavors aquella idea, torna a la idea aquesta de una vall isolada, tal, és una idea falsa i completament a priorista, perquè veiem aquests elements en comú amb les zones occitanes immediates. Què passa? Que la substitució lingüística, això ho ha desmuntat tot, però fins fa 50 anys els aranesos parlaven amb els occitans de l'altre costat en occità. I la llengua normal de contacte és l'occità. A mi m'ho diuen informants de l'altre costat, aquest tal és encara no l'han fet. Els del Comenge, aquestes del Comenge, em diuen que parlen el patuès com així, parlen el patuès com així. O sigui, parlen el mateix patuès que nosaltres. Clar, però ho sabien. Fins i tot alguns tenen els mateixos cognoms. O sigui, precisament, ara que us comentava de Meles, que és el primer poble que hi ha travessant la frontera, el cognom més habitual és Forquet. Sabeu com es diu l'informant de Sant Joan de Toran de Coromines? Forquet. És una mateixa família, l'únic que els ha tallat una línia ha estat alta al mig, és això. I aquí doncs podríeu fer les consideracions de rigor que tindrien també relació amb el que hem dit abans. En aranès hem de dir Jaune o hem de dir Auriol. Clar, depèn de qui ho demanis allà, te diuen que s'ha de dir Auriol, que fa aranès i tal i qual. Bé, Jaune, que es diu a Bossòs, que es diu a l'est, és la forma estàndard en occità. Per tant, entenc que en un aranès escrit, formal, més o menys suenyat, que diuen, també hauria de ser la forma prioritària, abans que no pas Auriol. Que Auriol és tot allò que té caràcter més o menys daurat, segur que pot ser un ocell també, un Auriol. O cal dir Trauc o cal dir Urat. Trauc és la forma també estàndard en occità que s'utilitza en una part de la Vall d'Aran. Què passa? Que després ho mires aquestes coses, els materials d'aranès, i algunes d'aquestes formes no surten. No és pel plaer que surti la forma d'un poble o d'un altre, és que ens demostren que aquestes formes que en occità són referencials, són estàndards, també són araneses. El que passa és que estem sotmesos a prejudicis i sobretot estem sotmesos, un dels objectius de l'Atles també, tot i que no confessat, era desmuntar definitivament aquesta teoria de la confusió de l'aranès amb l'aranès que parlo jo. O sigui, sabeu que quan algú te fa un diccionari a la Vall d'Aran, te posa el que diuen. I el que diuen a 5 quilòmetres ja no sap el que és. Clar, llavors això és un element desestabilitzador per una llengua minoritzada. O sigui, què és el primer que hem de fer? Abans de fer un veritable diccionari, no aquests glossaris que corren per molt extensos que siguin, és descriure la llengua a fons. Saber quines són les seves variacions. I després encarar la gran obra lexicogràfica. Si no, és allò que diuen de posar l'arada davant dels bous. No? Estàs abocat al fracàs, i més si parteixes d'aquests prejudicis de l'aranès és el que parlo jo i no és el que parlo a mi, que ell ho diu malament. Bé, també jo he viscut algunes experiències d'aquestes que quasi arriben a les mans amb aquestes col·lectives. No, que no s'ha dit a tau, començaven amb enfrontaments d'aquests que deriven gairebé amb la cosa física, Per sort sempre hi havia un got de vi pel mig. Bé,
I en definitiva, i acabo ja perquè si no ja veieu que jo sóc bastant loquaz i puc parlar durant hores, la pregunta és, l'última pregunta, que és la pregunta que també que es feien a VilaWeb quan parlaven de l'Atlas, era si aquesta és la darrera foto possible de l'aranès. I clar, la pregunta és delicada, perquè aquest Atlas no s'encarrega de coses sociolingüístiques, i llavors dius allò de passapalabra, saps? Aquí no ho toquem això, ho toquem en altres llocs, però aquí no ho toquem. Però en tot cas, sí que és la darrera foto possible, això segur, d'un determinat món relacionat amb l'aranès. Perquè, què ha passat? Molts instruments, molts referents, molts noms d'ocells, noms de plantes, molts d'aquests referents tradicionals, podem dir, els instruments per fer la mantega, per fer el formatge, tot això, tot això ja no existeix. I això, si tenim sort, els que vindran darrere, esperem que conservin la llengua, però tot aquest bagatge lexical, que és un bagatge lexical de 1000 anys d'història, això ha desaparegut en l'espai d'unes dècades. I per tant, en algun sentit, sí que és la darrera foto possible, i en alguns llocs ja no han pogut fer la darrera foto. Penseu que, us he dit abans, que hi ha 17 punts d'enquesta. Estava previst que fossin 18. Per l'últim poble que faltava, ja no hi havia gent amb el perfil de ser informador. Ja s'havien mort tots. I d'altres, que van poder entrevistar, van ser el darrer informador del poble. O sigui, sabeu que quan triem un informador ha de ser una persona d'una certa edat que representi el parlar d'aquell poble, que no tingui estudis, perquè si no ens començarà a canviar les formes i ens dirà el que creu que és més adequat, i que estigui relacionat amb la vida tradicional i rural, perquè si no certs referents no els coneixerà. Clar, i arribaves en algun poble i tenia un punt de pena allò, i deies, aquí ja no queda ningú. Per tant, podien haver sigut 8, podien haver sigut 24, no, 24 no podien ser, 20 no podien ser, hem d'estar contents que hagin pogut ser 17, perquè no van poder ser 18. Per tant, darrera foto possible? Malauradament sí, amb algunes coses. I amb això acabo, eh? Bé, gràcies.